Ens trobem als Horts Municipals de Pineda de Mar, un projecte que ha portat un temps per gestar-lo, però que hi havia una clara voluntat per part del govern de poder utilitzar uns espais al bell mig del poble que no tenien cap productivitat, a convertir-ho en petites parcel·les i posar-les a disposició de gent gran que té possibilitats de dedicar-s'hi, fer salut, tenir un espai de convivència, procurar per una alimentació saludable per a la seva família i, per què no dir-ho també, una oportunitat per fer educació ambiental i que grups d'escolars puguin venir en un moment determinat a veure com creixen les verdures i com la gent gran, d'alguna manera, amb tota la seva experiència, ens mostra tot aquest amor per la terra. Bueno, estuvimos aquí recogiendo las cositas que hay aquí en el huerto, que está muy bien este huerto urbano que nos ha dejado el ayuntamiento, para los jubilados, que nos entretengamos aquí un ratito. Me encanta estar sembrando, estar arreglando las plantas y bueno, y cuando las plantas y luego te vuelven a crecer y todo, eso es, para mí es estupendo.